és exclusivament en català. Avui estem fent el vídeo número 88, a dia 19 de juliol del 2026. I, com sempre, anem a la ruleta a escollir el número del sudoku que farem avui. I mentre gira, doncs, podeu deixar als comentaris el número que creieu que sortirà, a veure si l'endevineu. «468. Som-hi!» Molt bé, estimats sudokaires, anem a començar. I anem a començar per aquí. A veure si traiem alguna cosa. De moment tenim els dosos aquí. Molt bé. El 3 és aquí, el 4, el 5, el 6. 7. 7, el 8 i el 9. D'acord, doncs de moment res. Poca cosa. Bueno, tenim un 2-9 aquí i tenim un 2-9 aquí, per tant el 7 aquí pot anar fora. Si no m'equivoco, i en principi, si funciona això, doncs no hi ha cap problema. Anem per aquí. 1, 2 i 2. El 3. Per tant, si el 2 i el 9 van aquí el 9 pot anar fora, clar, perquè ha de ser 7, 6. D'acord? Bé, em sembla bé. El 2, el 3, el 4. 4 aquí. El 5. 5 aquí. El 6. 6 a tot. El 7 ha d'anar aquí baix i aquí dalt només. El 8 i el 9. 5, 6. 2, 6. Aquí potser haig de treure el 7. No, haig de treure què? Potser haig de treure... I per què el 2-6 i no el 5-6? No ho sé. Anem per aquí. Que hi ha més números. O per aquí baix, és igual. A veure, 1. El 2, el 3. 3. I 3. El 4. Aquests d'aquí. El 5 ja està. El 6. 6 aquí. El 7 ha d'anar aquest... No, el 7 només aquests dos del mig. I el 8. El 8 aquí. Perfecte, home, un que tenim. Molt bé, el 8. I el 9, ja està. D'acord, anem per aquí. Ui, molt bé. El 2, el 3. Aquí el 3 pot anar a tot arreu. El 4 també pot anar a tot arreu, mare meva. El 5. El 5, aquests 3 d'aquí. El 6. Exactament el mateix. El 7. Ja està, el 8 ja està. I el 9. Aquí. I aquí. Molt bé. Anem per aquí. 1 i aquí. 1. El 2 ja està. El 3. Res. 3. El 4. El 4 a tot arreu. I aquí també. El 5. Aquí el 5 també pot anar a tot arreu. Mare meva. El 6 també pot anar a tot arreu. El 7 ja està. El 8 només pot anar aquí. Molt bé. Que de poc ens serveix. Però menys dona una pedra. I el 9 aquí. D'acord. Què queda? Anem per aquí dalt. 1, 2. El 3. 3 aquí. El 4 aquí. El 5
aquest 7 aquí. Per tant, aquí queda un 6 solitari. Per tant, aquí queda un 7. Suposadament això està bé, no? I si fem una cosa? En comptes de... el 7 ha d'anar aquí. En comptes d'això, un moment. Perquè, clar, estic traient massa possibilitats només del principi i em costa una mica de veure. Que jo diria que sí, però per anar sobre segur fem una cosa, esperem 7, 8 i el 9 ha d'anar un d'aquests, d'acord. Tornem a fer això, 1, 2, el 3, 4, 5, 6, d'acord, el 7, el 8 i el 9. D'acord, doncs el 2 va aquí. Falta algun número? No. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Doncs el també, doncs el 2 va aquí. Bé, ara sí que crec que no hi ha possibilitats d'error perquè no hi ha més. Per tant, aquest 2 fora. I queda 7, 9. Ostres, doncs ara el 7. Clar, ara no va aquí el 6. Home, o potser sí, O potser sí. Ostres, ara no ho sé, Clar, 7, 9, 7, 9. Haig de treure el 6 d'aquí. Per tant, el 6 ha d'anar aquí a dalt. No. L'haig de treure o l'haig de posar? No ho sé. És que hi ha vegades que no ho veig. O sigui, quan ho veig molt clar, és molt clar. Quan no. Increïble. No entenc absolutament res del que està passant. Molt bé. Doncs aquest ho fora. És que clar, aquí... que no sé. No ho sé, gent, no ho sé. Se m'ha anat una mica la parola. Però bé, almenys el 2 estava clar que anava aquí. Un d'aquests. Per tant, això de moment crec que bé. Per tant, el 2 aquí, pot anar aquí, pot anar aquí i pot anar aquí. El 3 ha d'anar aquí i aquí. 4 ja està. El 5 ha d'anar aquí, aquí o aquí. El 6 pot anar aquí. I el 6 pot anar qualsevol. Per tant, si va aquí, no pot anar aquí. I si va un d'aquests, tampoc pot anar aquí. El 7 és aquí, el 8 ha d'anar aquí. El 8 ha d'anar aquí. Obligatòriament, perquè no hi ha més opció. I el 9 ha d'anar aquí. Doncs això fora. Molt bé. I per tant, aquí fora això. Queda aquí un 7. Queda aquí un 6. Ostres, i queda aquí el 9. Ostres! Si això és correcte, estava clar que l'he espifiat des del principi. Sort que no he fet res del que pensava. Per tant, aquest 6 d'aquí fora i el 7, no hi ha més 7, no. Doncs aquí queda un 5. I aquí queda... una merda. Aquí em queda una merda, també. Aquí suposadament queda un 3. Perquè està sol, no? Doncs 3. Aquí queda un res. Per tant, aquests 5 d'aquí fora i aquests 3 d'aquí fora. Jo crec que això està bé, Ostres, ja l'hem fotut, de veritat. Anem a acabar això. 4, 2, 4 i els dosos. Queda aquí un 9. D'acord, doncs 9 aquí fora. Aquí els 4 fora. I els dosos, no hi ha dosos. D'acord, doncs a veure si podem fer això. 1, 2 aquí. Doncs 2 perquè no hi ha una altra opció. Per tant, aquest 2 d'aquí fora. 3, 4, 5 i 6. Doncs 6 i 6 fora. I aquest d'aquí fora, que és un 5. Per tant, aquest 5 d'aquí fora.
això es converteix en un 4. Per tant, això fora. I aquests 4 d'aquí fora. D'acord. Aquí queda només un 2. D'acord, queda 5, 6, que és un 5. Aquest 5 fora. I aquí queda això. D'acord, queda només un número aquí. És un 7. Per tant, aquest 7 fora. Queda aquí un 4. Aquest fora. 1, 3, 6, 1, 3, 6, 1, 3, 6. D'acord. D'acord, això té més sentit. 7, 6, 7, 6. D'acord. D'acord. Anem... No sé què està passant. Anem per aquí. A veure. 1, 1, i 1, i 1, i 1. Molt bé. El 2 ja està. El 3 no. El 3 no. El 3. 3, 3, 3. El 4. 4. 4. 4. Perdó. 4. Aquí no he posat el 4 perquè m'he equivocat. 4, 4. Ara, 4. Aquí no pot anar l'1. Ara sí. És que m'he equivocat de botó. 5. 5, 5. 5. No. 5. I només 5. No, i aquí al mig també. D'acord. El 6. 6, 6, 6. I ja està. El 7. Ostres, està complicat aquí al mig, 7, 7, 7. No. 7, 7, 7 i 7. D'acord. El 8 ha d'anar aquí dalt, un d'aquests dos. I el 9 ha d'anar aquí, aquí i ja està. Un d'aquests. Molt bé. D'acord. Tenim 1, 8, 1, 7, 8. Per tant, diria que d'aquí es pot treure el 7. Però no ho sabem perquè sempre ho faig malament. Per tant, ara no sé si has de fer 8 o 8 o haig de treure el 7 o l'haig de posar. No ho sé. L'1 res. 1 i 1. 1 i 1. 3, 9. És l'únic 3. No. Hi ha un altre 3 aquí. No. Bé. El 2. 2. 2. Doncs el 2 ha d'anar aquí. El 2. No hi ha cap 2. El 3. Ostres, m'està costant molt de veure aquestes coses, 3, 3, 3, 3. I aquí també, no? Sí, 3. D'acord. El 4. 4. 4. 4. 5. 5, 5. I ja està. I aquí també 5. Sí. Aquí no, aquí no. D'acord, 5. El 6 està. El 7 ha d'anar o aquí o aquí. El 8 va d'anar aquí al 8. Perfecte, doncs aquest 8 fora. Mira, no sé, al final anirà al 7. D'acord, no hi ha més 8. I el 9, doncs aquí o aquí. Molt bé. Per tant, aquí només queda un 8. Molt bé. No hi ha més solució. Queda 1, 4, 6, 4, 6, 7, 1, 7, 7, 6. 1, 7, 1, 5, 7, 1, 3, 5, 1, 3, 5. 1, 3, 4. 3, 4, 5. D'acord, el 7 ha d'anar a un d'aquests dos, obligatòriament de la columna.
5, 6, 5, 6. Molt bé. 4, 5, 4, 5, 6, 4, 6. 1, 7, 1, 7, 5. I per tant el 3 ha d'anar un d'aquests. 1, 3, 5, 7. Si el 7 ha d'anar aquí, l'altre ha d'anar aquí. Si va aquí, va aquí. En tot això és el mateix, no veig. Aquí van 4. No, que és aquí. No. Encara no. Molt bé. De moment no veig res més que pugui treure ara mateix, Anem a mirar per columnes. El 9 és evident que aquí ja no pot anar aquest 9. 3, 5, 6, 3, 4, 4, no. Està molt ben repartit. 1, 3, 6, 1, 3, 3, 6, 3, 6, 1, 4, 5. 5. Per tant, el 5 ha d'anar aquí. Tot i que és aquí, en tota aquesta columna. Clar, aquí hi ha 1 i 2 de 5. I aquí tenim 1, 2, 3 i 4. Per tant, aquest 5 diria i estic bastant segur que ha d'anar aquí. O sigui, ara mateix és l'única cosa que puc fer. Perquè per files no ho veig. I per quadres tampoc. Mare meva. Bé, no ho sé. Si és i si no és, no és. Mira, coses que passen a la vida. Molt bé, doncs aquí un 6. Doncs 6 fora. 6 fora. D'acord. 3, 6, 4, 4, 3, 4, 3. Per tant, aquí queda un 6. I aquí un 3. Per tant, aquests 3 fora. Aquí un 1. Per tant, aquests 1 fora. I aquest 1 fora. I queda aquí un 3. Doncs 3 fora. Molt bé. Aquest 3 fora. I aquest 3 fora. Molt bé. Queda aquí un 6. I aquí queda un 4. Per tant, a veure, traiem aquests 4. Traiem aquest 4. Traiem aquest 4. I aquí traiem el 6. Per tant, això és un 1 i això és un 6. L'1 fora. El 6 no hi ha. D'acord. Aquí queda un 9. Aquí queda un 9. I ja estaria. 5, 3. 5, 3 o 5, 3 o 4, 4, 5. D'acord, això de moment té sentit. Aquí queda un 1 solitari. Aquest 1 fora. Aquí queda un 7. Mira, al final sí que anem un 7, No he dit de treure'l. No sé, no me'n recordo. Bé, és igual. El 7 aquí és un 6. Aquí és un 7. Aquest 7 fora. I aquí és un 6, un 4. Per tant, aquest 4 fora. I aquest 4 fora. Aquí queda un 1. Aquí queda un 5. I això és un 6. Aquí quedaria un 3. I aquí quedaria un 1. Aquí un 4 i aquí un 5. Aquí un 3 i un 5. Aquí un 3. Perdó, un 3 i un 4. I ja està, comprovem. Uau! Sort que m'he arriscat i he posat el 5, que és l'únic que veia, que dic, això va aquí. És que és increïble. Quan estic segur, estic segur. Quan dubto un 0,01%, la fastidio. O sigui, és impressionant. Doncs molt bé, gent, un altre sudoku completat amb èxit. Ens veiem demà. Adéu.